El Covid a Manresa rebrà aquest dijous a la nit a l'Indústria Santa Coloma B en partit avançat a la jornada del cap de setmana de la segona divisió B de futbol sala. El rival és complicat per als manresans i posarà a prova un Pujolet que enguany està sent gairebé inexpugnable. L'última victòria dissabte passat del Covid a Manresa davant del Segorbe ho demostra. Els homes que entrena Pau Machado van aconseguir guanyar per 6-2. Una vegada més es va demostrar la importància de 6 en aquest equip. El jugador, que ja s'ha convertit en un habitual de la selecció marroquina de futbol sala, va arribar just per poder disputar el partit davant el Segorbe i els seus gols van acabar sent claus per poder desencallar el partit quan més difícil se'ls havia posat als manresans. Això permet que el Covisa Manresa estigui ara a 5 punts dels equips que tindrien opcions de poder disputar el play-off d'ascens, tot ocupant la cinquena posició de la taula classificatòria.